Palimpsesta va néixer a mitjans o finals del 2021 i va néixer en un bar a Badalona. Va néixer d'una necessitat d'expressar una mica la situació que vivíem com a artistes, també la situació que vivíem com humans, com humanes. Masha tracta del cos que se li extrau al subjecte i del subjecte que retorna en aquest cos. És un concepte que segurament té molts angles morts, però que nosaltres l'hem entès així i al final s'ha resumit a volem presentar els nostres cossos com elements els quals evoquen una reflexió sobre la temàtica que hem escollit, que és el posthumanisme, l'antropocentrisme, la pèrdua de naturalitat de l'espècie humana i en aquestes temàtiques. Vam decidir utilitzar l'oli corporal perquè vam estar provant amb aigua, però no ens proporcionava el nivell d'inestabilitat i el nivell d'inseguretat, per dir-ho d'alguna manera, que ens va acabar proporcionant l'oli. Necessitàvem una precisió en la fricció i necessitàvem una precisió en tot el material físic que té la peça i una precisió en relació a la inestabilitat. L'oli el que fa és que té repercussió en tot el que passa a la peça, en la imatge, com brilla el cos, com brilla tot, els tipus de moviments, la inestabilitat. Aleshores és una part que fa que tot tingui una unitat. La inestabilitat i la inseguretat és algo present a la peça i és important per a nosaltres perquè d'alguna manera hem entès que moltes de les problemàtiques que tenim com a societat estan vinculades en aquesta inseguretat i en aquest poc agafament de les coses, no sé ben bé com dir-ho. Rebre el suport de la Central del Circ amb el programa de trànsits i ara amb l'EP ha estat supernecessari perquè hem pogut tenir l'espai, el lloc i un petit ajut econòmic per poder dur endavant aquesta peça. Si no, jo no sé si podria haver estat possible. I també ha sigut un projecte que ha estat seleccionat per la plataforma Circus Next europea i llavors això, encara que tenim la idea d'estrenar al principi del 2024, ens genera un calendari una mica diferent, amb més residències i amb una mica de coproducció. I llavors esperem que de la planificació que teníem al principi, que era la que teníem, ara amb això puguem assolir el que volem amb la peça.